I simplement recordar-vos que també hem tingut els darrers mesos tota la crisi de Rodalies. Sabem que hi ha hagut una migració de passatgers, d'usuaris del tren que han migrat, diguéssim, en aquest cas cap a un sistema de busos, i per tant s'ha d'adequar tot aquest nou sistema de mobilitat. Aquest acord de govern d'un segon pla de xoc, diguem, de 21,5 milions d'euros. El primer pla de xoc es va fer fa un any i mig, eren 17 milions d'euros, s'han fet millores, però millores que a mesura que s'han anat posant a funcionament, al cap de pocs dies, gairebé un mes, ja estaven les línies saturades. Per tant, nosaltres aquí destinarem 4.800.000 euros en l'àmbit del Camp de Tarragona i millorarem les relacions més importants, Vilafranca, el Vendrell, tota la mar a Tarragona. Fixem-nos que tindrem relacions amb Barcelona, ho veurem, però també relacions internes d'aquí, aquest territori. Anar acompanyat d'un pla de serveis de transport públic de viatgers que s'està redactant a nivell de Catalunya, que a nivell de l'àmbit metropolità de Tarragona, el Camp de Tarragona també s'està estudiant a través de la Diputació, s'estan fent estudis de mobilitat, s'estan fent enquestes per veure com s'articula la mobilitat d'aquest territori. Nosaltres apostem de manera molt clara i molt decidida perquè es vagi potenciant tant la tema com es vagi anant a la creació d'una àrea metropolitana d'aquest territori. Una àrea metropolitana que s'ha d'estructurar des del punt de vista administratiu. I això és un procés complicat, no és fàcil. És a dir, s'ha de fer una llei per crear l'àrea metropolitana de Tarragona. Una llei que doni competències en l'àmbit del transport, dels estudis de mobilitat, de les infraestructures, etc. I per tant aquest és un procés que s'ha d'impulsar des d'aquí a Tarragona, des del Camp de Tarragona, Tarragona, Reus, la Canonja, Vila-seca, Salou, tots els municipis hi han de participar. Hi ha tota una estructura pensada, dissenyada, una actuació a curt termini, descarbonització, fins al 2029, segon, pla de millores, que ja és d'aquest any 2026, tercer, construcció del tramvia, quart, en paral·lel, creació administrativa de l'àrea metropolitana i cinquè, creació de serveis que siguin d'aquest àmbit metropolità. S'ha de fer una llei de creació de l'àrea metropolitana de Barcelona. I això, per molt que es vulgui, no estaria feta ni el 2026 ni el 2027. El que estic dient és que aquesta llei i aquesta àrea metropolitana ha de ser operativa quan tinguem la gran infraestructura del territori, que serà el tramvia. I, per tant, com més accelerem, com més ràpid anem, millor. I fixa't el que he dit, que a més podem començar a crear serveis al marge d'aquesta pròrroga que hem fet, de nova concepció, a través d'un conveni entre la Generalitat i els ajuntaments per fer aquests nous serveis, aquells que es puguin decidir. Jo voldria fer unes proves pilots, 1 o 2, 3 serveis de conveni amb els ajuntaments. Per tant, no es frena, sinó que s'impulsa i s'accelera amb decisions concretes i propostes concretes. Per tant, cal accelerar aquesta constitució de l'àrea metropolitana i el seu pla de mobilitat i el seu pla de serveis i a partir d'aquí veure, escolta'm, el que estem fent és avançar actuacions que haurien d'anar en aquest pla de serveis. Això són actuacions que en aquests moments són imprescindibles perquè la gent va dreta o perquè no tenen prou freqüències o perquè es queden a la parada. Per tant, s'està avançant ja en els elements que han de formar part d'aquest pla metropolità. Nosaltres, com més aviat el tinguem, millor. I si la llei està feta, doncs podem decidir quines competències assumeix, la del transport, i veure quines línies interurbanes passen a ser de l'àmbit metropolità i quines es queden en l'àmbit de la Generalitat. A l'àrea metropolitana de Barcelona hi ha moltes línies, per exemple, les més usades pels usuaris, que són, per exemple, la línia Barcelona-Cerdanyola Universitat Autònoma, que té més d'1 milió de passatgers a l'any, és una competència de la Generalitat i està a l'àrea metropolitana. És una línia que algun dia s'ha de passar a l'àrea metropolitana, però està, de moment, és competència de la Generalitat. I, per tant, aquí el que hem de veure és que durant un cert temps conviuran línies urbanes, línies metropolitanes i línies de la Generalitat. I el que cal és començar a construir aquestes línies metropolitanes. Per tant, no es paralitza res, sinó que s'accelera i s'avança i farem proves pilots a partir d'ara.